un nen amb desnutrició aguda té això de perímetre braquial. És a dir, això és una moneda de 50 cèntims, doncs el seu braç fa aquesta mida. Estem parlant de nens de 4 a 5 anys. Llavors, ja ens podem imaginar, o sigui, el cos està a les últimes. Aquestes situacions de desnutrició són les pitjors conseqüències d'una crisi alimentària que afecta més de 12,4 milions de persones dels països de la Banya d'Àfrica. Djibouti, Kènia, Etiòpia i la més malparada Somàlia, on hi ha 4 milions de persones en situació de fam i on un quart de la població està desplaçada. A Somàlia la situació és de catàstrofe humanitària i el problema es podria estendre si no s'adopten mesures. Si no hi ha un moviment ràpid, no hi ha una mobilització ràpida de la comunitat internacional, la situació es continuarà deteriorant i al setembre es preveu que pugui arribar al punt pitjor de la catàstrofe. A més, ens trobem amb que la següent temporada de collites, o sigui, la següent temporada de pluges i a posterior de collites, que serà cap a final d'any, doncs s'ha d'intentar que es pugui aprofitar, és a dir, que la gent pugui tornar als seus camps, als seus terrenys, que puguin plantar, perquè si no encara és un cercle viciós que no es podrà recuperar. La sequera no és l'única culpable d'aquesta crisi alimentària. La desestructuració social i política i la guerra són els grans mals de la Banya d'Àfrica. Mogadishu és un dels llocs més hostils de la Terra, però per a milers de somalis és aquests dies un destí raonable. A la capital hi ha alguna possibilitat de sobreviure. La sequera ha castigat les zones agrícoles. No hi ha menjar ni aigua potable. Només hi ha un problema. Per arribar a Mogadishu cal travessar camps de mines, controls militars de la guerrilla islamista i un front de guerra. Més de 100.000 persones han arribat a la ciutat en pocs dies, a una ciutat que ja abans tenia dificultats per alimentar la població civil. La falta d'aliments ha provocat les primeres disputes entre civils per aconseguir menjar. Una guerra civil a petita escala dins d'un país en guerra civil des de fa dècades. Els soldats internacionals, per això mateix, tindran aviat doble feina: impedir l'extensió dels combats i alhora encarregar-se de repartir els aliments. Segurament l'ajuda humanitària començarà a arribar demà a Mogadishu i s'espera que això provoqui un descens dels preus dels aliments, perquè enmig de la desgràcia n'hi ha que s'estan fent rics. El preu del sorgo s'ha multiplicat per 200 des del començament de la crisi humanitària, la gasolina s'ha duplicat i la carn és simplement inassolible.